El nombre pi és la relació entre la longitud de la circumferència i el seu diàmetre. Pot sorprendre, però aquest nombre compta ni més ni menys que amb el seu propi dia. El dia que els amants de les matemàtiques es dediquen a fer pastissos rodons. Rodons com el nombre pi, que segons els experts no és 3,1416, sinó que és un nombre infinit i per tant etern. Cornellà ha celebrat aquest diumenge el dia pi al Museu de les Matemàtiques. És un nombre irracional, no segueix cap patró i té un nombre infinit de xifres. Ja saben quin és? Doncs és el número pi, i per celebrar-ho s'ha decidit que se'n faci una celebració anual cada 14 de març, ja que en el format anglosaxó aquesta data s'escriu 3-14. Durant el dia pi s'aprofita per fer activitats lúdiques al voltant d'aquesta important constant matemàtica. Avui celebrem el dia de pi a nivell mundial, perquè els anglesos el que fan és el mes el posen al principi. Per tant, avui és el març, per tant és el dia 3, i demà serà dia 14, per tant és el 3-14, és el Pi Day, i cada any ho celebrem. Des del Museu de les Matemàtiques, a part de tenir el museu obert, que es pot visitar qualsevol diumenge al matí o dimecres a la tarda, avui fem tot d'activitats al parc on hi ha bàsicament jocs. Segons David Pinyol, Catalunya té molta relació amb el nombre pi. La pica d'estats, per exemple, són 3,14 quilòmetres. Pi és un nombre que té molt misteri al seu voltant. Però per què li envolta aquest misteri? Home, té la seva gràcia, ja ho has dit, no és un nombre natural, no és un nombre racional, no és un nombre algebraic, és a dir, no és la solució de cap polinomi, per tant, és un nombre molt curiós. A la Bíblia, per exemple, el defineixen com a 3. Encara que pi és un senzill quocient entre dos elements bàsics d'un cercle, la tasca de trobar el seu valor exacte ha sigut molt complicada. Aquesta dificultat ha fet que pi sigui un nombre molt interessant durant milers d'anys.